Bueno, jo crec que al final hem fet un molt bon partit en conjunt. O sigui, jo crec que reflexa al final unes quantes setmanes de treball intens i sobretot em quedo amb bon sabor de boca, hem sortit molt concentrats, teníem molt clar el que havíem de fer i al final doncs ha sortit bé. Bueno, al final és això, o sigui, jo crec que consolidem un bon ritme de treball, vull dir, comencem a veure que realment les coses comencen a sortir, jo crec que és perquè ara doncs, realment estem creient tots el que fem, confiem molt els uns als altres i al final es veu també reflexat a la pista. Sí, vull dir, ara, per sort, doncs mira, ha entrat avui la pilota i ara és així.